hi ha una cosa ben curiosa. Aquí tinc una llauna, que és un Aquarius. Aquest Aquarius té unes mides determinades, el fabricant en fabrica a milions de llaunes, per tant, ha d'haver un criteri, diríem, de com ha de ser el disseny d'aquest producte en les seves dimensions per intentar estalviar el màxim de material per obtenir el volum que es desitja. Això és una llauna de 330 mil·lilitres i que obté una superfície exterior d'alumini que, lògicament, de cara al fabricant, el que més li interessa és que tingui la menor alumini possible per obtenir el volum que ell desitja. Com es fa? Com es calcula això? Doncs, jo, amb tota la humilitat del món, us he fet una mica d'un petit recorregut així de matemàtiques, una miqueta, i de física, diguem-ho així, però molt, molt lleuger, per demostrar-vos com es calcula el mínim material possible per fer un envàs. Ecofestes ja va haver-hi una inquietud en aquest sentit fa anys enrere amb una proposta d'un got que es deia JASCAP. El JASCAP, l'origen del JASCAP va ser trobar un got que pel volum que es demanava obtingués el menor plàstic possible. Bé, passem a fer la demostració del que seria obtenir el mínim material possible per un volum donat de 330 mil·lilitres d'una llauna. D'acord? Si fem l'esquema del que seria un cilindre, o sigui, una llauna dibuixa un cilindre que està format per dos cercles, un superior i un altre inferior. D'acord? Aquest cilindre ens dona dos magnituds fonamentals. Un és l'alçada i l'altre és el radi dels dos cercles, tant al superior com a l'inferior. Al tractar-se d'un cilindre, d'una llauna, hem de considerar que tant la part de dalt com la part de baix porten material. D'acord? Nosaltres tenim una condició prèvia, que sabem que el volum que hem d'obtenir a dintre són 330 mil·lilitres. Sabem que un mil·lilitre és igual a un centímetre cúbic. Per tant, el volum el podem expressar també en 330 centímetres cúbics. Ens interessa treballar amb la idea de centímetres cúbics perquè les magnituds que ens donarà el cilindre les podrem expressar en centímetres. D'acord? Aquí podem trobar la superfície total d'alumini de tot l'envoltori de la llauna. D'acord? I podem dir que està format per una superfície superior, que en aquest cas n'hi haurà dos, perquè són superfície superior i superfície inferior, però hi ha dues superfícies del cercle, més una superfície lateral, que serà el desplegament de la superfície lateral aquesta. O sigui, superfície d'un cercle, superfície del cercle, dos, i una superfície lateral. La suma d'això serà la superfície total d'alumini que porta una llauna. D'acord? Podem desglossar i dir que la superfície del cercle sabem que és pi r al quadrat. Aquesta és la superfície d'un cercle. En tenim dos. I la superfície lateral és igual al desplegament del cercle, o sigui, 2 pi r multiplicat per l'alçada del cercle. És aquesta. Per tant, la suma de les dues ens donarà la superfície total. Per tant, podem dir que la superfície total és igual a 2 vegades pi r al quadrat més 2 pi r per l'alçada. Aquesta seria la superfície total d'alumini que té una llauna. Per altra banda, sabem que el volum, que ens l'hem pautat amb 330, per definició és
pi r al quadrat multiplicat per alçada, és a dir, seria la superfície de la base, m'entens?, en tota l'alçada de la llauna. Per tant, aquesta fórmula és verídica. D'acord? D'aquí en podem extreure que l'alçada és igual a 330 dividit per pi r al quadrat. Aquí tenim una relació de l'alçada amb el radi. És a dir, en funció del radi tindrem una alçada. D'acord? Si relacionem aquestes dues fórmules, podrem dir que la superfície total és igual a 2 pi r al quadrat més 2 pi r per 330 dividit per pi r al quadrat. La relació d'aquestes dues fórmules ens dona aquesta. Això ho podem simplificar perquè el pi se'ns anirà amb el pi, el quadrat se'ns anirà amb l'r, i aquesta superfície total serà igual a 2 pi r al quadrat més 2 per 360, seran 660, dividit per r. I aquí tenim, en aquest punt ja hem trobat la fórmula de la funció de la superfície en funció del radi. Per tant, aquí tenim la superfície només en funció d'una sola variable, que és el que es pretenia. D'acord? Ara hem de trobar quina és la mínima superfície que necessitem per fer aquesta llauna i que obtingui un volum de 330 centímetres cúbics. Per tant, anem a repetir la fórmula aquí. Superfície total és igual a 2pi per r al quadrat més 660 dividit per r. D'acord? Bé, el que hem d'aplicar aquí per fer el càlcul de la mínima superfície és el càlcul de derivades. D'acord? Un cop tinguem el càlcul de les derivades, obtindrem la tangent de la curva d'aquesta funció i llavors haurem de buscar la tangent de la curva d'aquesta funció que valgui 0. I això podrà ser un mínim o podrà ser un màxim. Bé, ho anirem explicant. En tot cas, aquí el primer pas que s'ha de fer ara és fer, diríem, la primera derivada d'aquesta funció. Com que és una funció d'una suma, podem dir que la seva derivada és la suma de les seves derivades. Per tant, la derivada de la superfície total és igual a 2pi, que és una constant, multiplicant per 2r, més, en aquest cas seria 660, i la derivada d'1 partit per r, que aquest terme és menys 1 dividit per r al quadrat. Això és directament es treu directament del sistema de derivació. D'acord? És una fórmula de derivació. Per tant, tornem a l'escriure, seria 4pi r primer terme menys 660 dividit per r al quadrat. I aquí tenim el valor de la tangent de la curva de la funció. En aquest punt el que nosaltres necessitem és que la curva sigui quina sigui, no? La tangent sigui 0, sigui plana, per tant sigui un 0, tant en un sentit positiu com en un sentit negatiu. Si la curva va així, necessitarem que aquest valor de la tangent sigui 0. Per tant, nosaltres què necessitarem? Necessitarem aquest valor. Necessitem el valor mínim de la curva d'aquesta funció que ens doni la tangent igual a 0, és a dir, la pendent igual a 0, és a dir, la derivada igual a 0. Per tant, aquesta és una condició, és a dir, que la derivada de la superfície sigui igual a 0. I una altra cosa que hem de tenir en compte, que el radi sempre ha de ser superior a 0, perquè si és negatiu és una incongruència real, no pot haver un radi en valor negatiu i tampoc pot haver un radi en valor 0, perquè llavors també és que no existiria radi. Per tant, l'altra condició o restricció seria que el radi sempre ha de ser major de 0. Tenint en compte aquestes dues condicions,
hem de seguir formulant la superfície total, que és igual a 4πr menys 660 dividit per r al quadrat, ha de ser igual a 0. Aquesta seria això. Hem de resoldre això. Un cop resolem això, ja ens donarà el resultat. Per tant, si resolem això, podríem dir que és 4π r al cub menys 660 igual a 0, que r al cub serà igual a 660 dividit per 4π, i que, per tant, r serà igual a l'arrel cúbica de 660 dividit de 4π. I aquesta és la fórmula del radi. Però això és un número. Això és un número. Per tant, si extraiem una calculadora el valor aquest, trobarem que r és igual a 3,74 centímetres. Per tant, aquí tenim el valor del radi mínim per complir amb la condició que se'ns demana. Ara no ho demostrarem, però fet a part puc assegurar que es tracta d'un mínim, no es tracta d'un màxim. Si d'aquí traiem, anem a buscar la h, que hem vist abans, la fórmula que hem expressat abans, que era h igual a 330 dividit per pi r al quadrat, tindrem que h és igual a 330 dividit per pi per 3,74 al quadrat. I això és igual a, farem el càlcul, 330 dividit de pi multiplicat per 3,74 al quadrat, 7,5. 7,5. Que 7,5 dividit de 2 és 3,75. 7,5 dividit de 2 és igual a 3,75. Això és igual que això. Aquí hi ha un factor de decimals, però el valor és el mateix. Matemàticament el mateix. És un factor de decimals, d'acord? I aquí això és 374,40 no sé què. Si això hagués expressat així, directament a la forma que hagués donat 3, i hagués sigut exactament el doble. Què vol dir? Que si traiem els valors, podríem dir que el radi és igual a 3,74 centímetres i que l'alçada és igual a 7,5 centímetres. D'acord? Si això ho multipliquem per 2, ens donarà 7,5 centímetres, que és igual al diàmetre. Per tant, quina és la superfície mínima que s'ha d'utilitzar a dintre d'una llauna de material d'alumini per fer una llauna i que contingui 330 mil·lilitres de volum? Doncs és una superfície que el diàmetre sigui igual a l'alçada. Aquesta seria la forma mínima. És un quadrat. Com es pot observar, és un quadrat. Aquesta seria l'aproximació, el que seria un càlcul de mínims per obtenir el mínim material per un volum desitjat. El resultat òptim seria una forma de quadrada, consideréssim, no? És a dir, que tingués el mateix diàmetre que la mateixa alçada, d'acord? Seria el valor mínim, no? Bé, doncs no s'ajusta a la realitat. No s'ajusta, perquè si prenem la mida de les llaunes, veurem que el radi fa 68 aproximadament, quan a nosaltres ens hauria de donar 75 per 1 mil·límetres, i d'una alçada de l'envàs que fa 115 aproximadament, 114, 115, resulta que a nosaltres ens donava 75 per 1 mil·límetres.
Per tant, de la teoria a la pràctica, res de res. També s'ha de dir que l'ampolla fa alguna forma, per tant hi ha alguns valors diferenciats que modificarien una miqueta els paràmetres, però en termes generals estaríem en aquest sentit. Per què el fabricant utilitza més material que el mínim calculat? Doncs segurament per altres criteris, perquè en el disseny del producte no solament intervé la part matemàtica que s'ha de tenir per saber en quins són els criteris matemàtics que t'aporten aquell punt on dius, bueno, hem de partir d'aquí perquè és el valor mínim que ens dona aquesta forma, però evidentment hi ha valors, aspectes de tipus ergonòmic. Necessitem unes alçades perquè una mà petitona com la meva, com a mínim pugui agafar amb seguretat l'envàs. El diàmetre també ha de ser un diàmetre coherent a l'hora de practicar-ho a la boca. Vull dir, hi ha molts altres aspectes que tenen a veure amb tot això. Inclús també pot haver algun tipus de reflexió vinculat al que és el disseny, a tot el que és el missatge que s'ha de posar a nivell de màrqueting. No ho sé, poden intervenir i de fet intervenen molts aspectes. Per això hi ha una cosa que se'n diu disseny de producte. Entre la part, diríem, de l'enginyeria que intervé en el disseny del producte, més la part, diríem, del disseny industrial, d'aquells que són més purament dissenyadors i contempladors i definidors de la forma, des d'un punt de vista estètic, doncs es configuren productes com aquest. Ja he dit abans que nosaltres, com vam fer el JASCAP, jo per la meva banda vaig fer la proposta dels diferents del got mínim i altres variables que podien acostar-se a aquest mínim i que d'alguna forma podien ser viables a l'hora de definir un producte, no? I la definició final del producte va tenir un pes molt important, diríem, justament aquesta part, diríem, de l'ergonometria i també una miqueta de la part estètica del producte. Per tant, bueno, molts càlculs, em sembla que serveixen per ben poca cosa. Vinga, un petó a tots. Adéu.